són na Catalina i en Max, mare i fill, i donen vida a n'Àlec i na Sofi, els protagonistes d'aquesta obra. Un viatge especial per celebrar el Dia de la Infància. Un viatge molt marcià, amb molta fantasia. El que pretenem és crear aquest món de relació, d'empatia, a través d'una imatge que és molt visual i que va generant i va obrint un imaginari molt ideal per a la infància. Una obra que fa ballar els més menuts, però també els seus acompanyants. Tenim el protagonista de la peça, que és en Max, i després també convidam a 8 persones que vinguin aquesta tarda a ballar amb nosaltres en el final de l'espectacle. Bueno, empezamos un poco con unos aros que tenemos y suben encima del escenario y sí, un poco así. Àlec i Sofi arriba per primer cop a la Sala de Cultura de Formentera gràcies a la companyia Baal. Durant el prop d'un any de la seva estrena, indrets com Madrid, Barcelona, Mallorca o Menorca han pogut gaudir d'aquesta posada en escena.